Bé, bones a tots, família de l'Agrupació Esportiva Sant Gregori. Avui és un dia diferent, Avui, ostres, després de molts anys, avui us comunico a tota la família, a tothom qui pugui escoltar-ho, que finalment he pres una decisió que deixaré de ser jugador de futbol de l'Agrupació Esportiva Sant Gregori. I no només de l'Agrupació Esportiva Sant Gregori, sinó deixaré de jugar a futbol en actiu. Així, en plan amateur, no som professionals, però sí que serem una mica... El plan aquest amateur el deixarem. Val, penjo els guants, aquest cas seria, per bé, diversos motius. Vull dir, al final tot té un principi i una fi. Vam començar jugant quan érem petitons amb 5 anys i a camp de terra, sense tenir cap posició fixa, vam començar fent de porter, bé, la cosa anava bé, hem anat, bueno, anat progressant, hem crescut molt, hem seguit tota una vida aquí al club i he arribat a posar el punt final de, en el món del futbol amateur. Sí que me'n vaig de jugar als terrenys de joc, però bé, segueixo, com tots sabeu, soc molt futbolero, m'encanta el futbol, a part d'estar dins la junta entrenant nanos, vull dir, vinc a veure partits, vull dir que al final no deixo el món del futbol, però sí que deixo els terrenys de jocs. No és cap motiu del nostre míster, que tenim un gran staff tècnic aquest any i tinc molt il·lusió especial, perquè són gent que conec, gent de la casa com l'Albert, que bé, farem un projecte molt, molt xulo, però, clar, no, hi arriba un punt, no, a la vida que sempre estem prenent decisions, des del matí que ens aixequem, que prenem la decisió, aquí no ens aixequem exacte, doncs el mateix ens passa amb el futbol. Arriba un punt que haig de prendre una decisió que ha estat aquesta, deixar els terrenys de joc, de moment per sempre. Tinc aquella il·lusió de jugar a futbol, sí, doncs sí, sí que la tinc, no l'he perduda, però al final ja... T'has de decantar, no? I arriba un punt que tu no pots seguir fent tot el que feies amb 15 anys. Evidentment seguiré vinculat totalment al club. L'únic que no faré serà jugar. Vindré al bar a animar el primer equip, a fer el cafetó, el cervesa o algun gin tònic poder. Igualment animar fins al final, perquè al final és un sentiment que tens aquí que no pots deixar. A part seguiré igualment involucrat a la junta o més, perquè tindré una mica més de temps, a part de també entrenar un equip de futbol base, com seguiré fent, com que porto com 13 o 14 anys entrenant. Cinc anys, clar, és una decisió molt dura, molt complicada, però al final, el que dic sempre, si no prenem decisió no evolucionem. No podem fer una despedida al camp, l'hem de fer a través, bueno, de les xarxes, donant-nos el missatge, però igualment em veureu aquí al camp igual, val? Perquè al final l'agrupació és una cosa que no sé, la tens a dins, de petitó, no saps molt per què, però estàs enganxat. És una cosa que t'enganxa, la il·lusió dels nanos que van creixent, que tu has entrenat, que ja en tinc uns quants de companys del primer equip, nanos que han plegat, nanos que et trobes pel poble, nanos la il·lusió com anar creixent al club. Van començar jugant oficial, tampoc era molt oficial. Teníem l'Eduard Lluís, que ens venia els dissabtes a la tarda, aquí en el camp d'herba natural, quan no jugava al primer equip, que devia jugar aquell moment a fora, doncs venia aquí, ens feia una mica entrenant amb la pilota, molts companys de junta, com en Giro, com en Patau, en Banal, ens portàvem la pilota de casa i anàvem vestits així de futbol, en el camp ens reconcentràvem aquí al camp i ens deia, veieu aquestes ratlles? Aquesta ratlla què vol dir? L'àrea, val, i explicar, això la porteria. Jo havia de tenir quatre anyets, els companys podien devien tenir tres, els altres tres, quatre anyets, i una pilota ens ensenyava com xutar la pilota. Això el recordo una mica a l'inici de futbol, que me'n recordo que un dia, sobretot la franja aquesta més de l'hivern, anàvem a entrar al pavelló de bàsquet, anàvem a jugar allà. I mira, us explicaré una anècdota molt bona, que algun company meu la sap, de com vaig començar a fer de porter, val? És un... Tu tens 5 anyets, 6, por ahí, que comences a jugar i tu t'has igual junt a jugar, tu l'únic que vols fer és jugar, xutar la pilota, córrer de la pilota. I encara me'n recordo, ens van dir, clar, el porter no hi ha fixa, aquest porter. Van anar a jugar al camp del Belló, que era de terra, bueno, és ara artificial, o sigui, on hi ha el camp de futbol, doncs de darrere hi havia un camp petitó de futbol 6. I vam anar a jugar i me'n recordo que ens estaven canviant. L'entrenador en aquell moment, en Paco, que va fer de coordinador i tot, ens va dir, va, nois, som-hi, anem sortint cap al vestidor i anem cap al camp. I ens estaven acabant de cordar les sabates. Jo me'n recordo que aquell dia el meu pare no va poder venir, ni el meu mare no sé per què, i érem jo i en Joel Casellas, un exjugador,
que me recordo que no ha vingut els nostres pares, i no sé quins pares va ajudar a cordar les sabates, i va, vinga, i va dir, l'últim d'arribar serà el porter, s'hi posarà el porter. I jo me'n recordo que van, clar, els dos pares no hi eren, no sabien cordar les sabates, ens els van cordar un pare que ens va ajudar, i tots van anar tirant cap al camp, i me'n recordo que jo i en Joan vam sortir igual del vestidor del camp de Batlló, que ell va arribar una mica abans. I m'ha dit, va, començaràs tu de porter, clar, ets petitó. Diuen, va, t'hi posaràs, va, perfecte. M'haig posat allà de porter, i vaig jugar a part. La segona part va bé, clar, en aquella edat tot va bé, tu ets feliç amb res. Vaig seguir jugant i va acabar parint, m'han dit, hòstia, ho has fet molt bé de porter, ho has fet molt bé. I jo pensava, hòstia, que guai, quan és petitó et diu molt bé, tu se't passa amb un somriure d'orella a orella. I després vam agafar i encara me'n recordo, el següent partit, porter, tu, hòstia, David, ho has fet molt bé, tio, hòstia, ho vols tornar-ho a fer? I clar, tu aquella edat, bueno, t'has jugat a fer de porter com fer de jugador. Vale. I a partir d'allà, a través d'aquesta anècdota, m'he posat tota la vida de porter. He jugat sempre de porter, no em preguntis per què, no és allò que digui des de petit he volgut, he vist a la tele, o el meu pare, no, el meu pare era jugador també de l'agrupació, era jugador de camp i campista, vull dir que tampoc era porter. I no sé, suposo que la il·lusió aquella de nen petit que et van fer creure que ho feies bé, doncs al final ho has fet bé. He estat content de fer de porter? Sí, m'ho he passat bé, és una posició molt diferent. L'any que vaig debutar al primer equip, recordaré sobretot a final de temporada, com sempre a vegades, que ja saben com acaben les plantilles aquestes que no són professionals, no? Vaig acabar arribant al primer equip, crec que aquell sí, aquella temporada havia estat el quarta, i vaig acabar jugant al primer equip als últims partits, i me'n recordo un especial, no va ser el debut, però un dels partits que em va marcar més, va ser el Camp del Breda, penúltima jornada. Nosaltres no ens jugàvem res, havien quedat, no sé si quarts o cinquens, ja aquella classificació, i es jugava a pujar entre el Cornellà, el Breda, i ja no me'n recordo quin altre equip, però bueno, i vam anar al camp del Breda, un diumenge a la tarda, i havíem fet un torreig de la Mainada, una gentada, semblava que és la festa major, i clar, nosaltres venim, que jo era el porter del B, que havia, mira, l'actual president Jordi Arnau, que se n'en recorda, que vam anar-hi junts cap allà, aquell és juvenil, l'últim any, l'Uri Carbó, encara és juvenil, una altra de... en Jordi Gimnàs també, i me'n recordo anar cap allà, anar a jugar, allà amb la il·lusió, no? Ja es tenia el partit, bueno, a la porteria, clar, vaig jugar, i hòstia, amb la porteria, és l'escalfament, ja tota la gent a darrere, amb tambors, clar. I res, dir-vos que seguim molta força, venim a donar suport a l'agrupació, a tothom, seguiré jo animant com un mes des de fora del camp i res, dir-vos això, visca l'agrupació esportiva Sant Gregori i visca Catalunya.